Tens el coratge que volen les coses que Perquè ho faig de per anar. Jo soc en Sami. Hola, Sami. Hola, tinc 18 anys i me'n vaig a la guerra. Al bàndol socialista, contra els feixistes, a ajudar a tot un poble, a unir-me a un poble i a guanyar una batalla que no sé si... no sé com acabarà. Jo vaig allà i m'enamoro d'una catalana de 18 anys i una mica que me n'oblido del que estic fent. Doncs jo soc la Pilar i soc una noia catalana d'aquí de Barcelona que, bueno, com molta gent, sofreix la guerra. En primera persona li maten els pares abans de la guerra i té una germana malalta i per tant intenta sobreviure. I es troba pel camí amb el Sam i, bueno, viuen una petita història d'amor dintre d'esta guerra i d'est horror i de la música de les bombes. Entre bales i bombes que venen i van, quan el cor et va a mil però no para el batec d'aquest cor. Interpreto un personatge que es diu Jack, el musical Goodbye Barcelona, i el meu és un personatge, potser és el més fosc de la funció. Ja havia lluitat en una altra guerra, ha lluitat a la Primera Guerra Mundial, i allà li va passar una cosa que el va marcar per tota la vida. I es veu en el musical com un tio molt dur, amb una màscara, però que quan està sol veus que realment és un tio molt més profund, que les coses l'afecten tant que s'ha posat una màscara de tio dur, però en veritat és un tros de pa. M'ha dit que no aniria mai amb una flor vermella i un vestit vermell perquè se m'ha mort tothom. És que és veritat. És veritat. I això vaig pensar i ensenyant la cuixa vaig de dol. Doncs jo sóc la Rebeca, sóc la mare del Sami i quan em diu que se'n vol anar a Espanya a lluitar a la guerra, doncs jo el segueixo, vaig cap allà a buscar-lo, a veure si el trobo. Fora d'Anglaterra, moros i jueus, aneu a casa vostra, no us tenir per què aguantar. Prou de gent de fora, feu-nos fora tots, ens estan robant el pa que busqui d'altres llocs. A Barcelona interpreto el paper d'Esteve. Esteve és un anarquista català que té una vida dura, difícil a la guerra, però en aquest musical es trobarà amb una dona fantàstica de la qual s'enamora. va per tothom, això que us dic, els que lluiteu per fer més digne aquest país. Jo sóc la República, la passionària, que apareix en moments com a gent del poble, amb la resta que anem a lluitar, i també apareix amb la imatge de la República, que està jugada com si fos una metàfora o poesia. Pots fer cas del que et dic del cor. Aquesta obra interpreto el George, que és un soldat amb uns ideals molt forts, d'esquerra, que treballa, doncs, és com boxejador amateur i està amb les brigades internacionals, intentant lluitar pels seus ideals. Nosaltres fem de cor I de tot cor. I tenim una història d'amor, però ningú la veu perquè és secreta i la fem entre bambalines. Jo havia de ser una monja, però van suplir el meu paper. Què més? Jo sóc un brigadista, que em moro primer. Després apareix ferit. Després sóc un ferit, que apareixo i em curen. Són polifacètics. Sí, són polifacètics. Fem els personatges però ho cobrem com si fessin un... Sí, no cobrem per cada un, no. I després sóc en Pere, sóc el, bueno... Jo sóc la Laia. Un jove republicà que ho perd tot, però la guerra li treu tot un milió.